bona tarda a tots i comencem doncs el, el panell de la tarda donant les gràcies per aquestes paraules al comissari de, de Medi Ambient de la, de la Comissió Europea i sobretot li agraïm aquest comentari que ha fet sobre la, la ciutat que jo represento, que és Mollet del Vallès. Aquest panell eh, es titula Aprenent de les capitals verdes europees i vol ser una mostra, una mostra en principi bastant específica i concreta, amb exemples eh, que, que, que altres ciutats puguin adoptar i puguin agafar com a experiències d'èxit i eh, volem en, en, en aquest sentit mostrar-los eh, diferents experiències de tres de les capitals que han guanyat el Premi de Capital Europea els, els darrers anys. Com s'ha dit diverses vegades, avui en dia gairebé tres quartes parts dels ciutadans d'Europa estan visquent ja en entorns urbans i sovint aquesta concentració pot generar problemes que poden acabar afectant la salut de les persones. Davant de la concentració de que l'enfocament tradicional en què les grans ciutats es van construir expulsant d'alguna manera la natura del seu interior i simplement abocant al medi tota mena de residus i contaminants, finalment hem acabat descobrint que necessitem recuperar la visió ambiental de la ciutat per fer-la més habitable i més saludable. A més, de tots els coneguts, sobretot els que treballem a les ciutats, que l'Ajuntament és l'administració més propera al ciutadà i és el lloc on millor podem copsar, podem entendre quines són les necessitats d'aquests ciutadans, què és el que necessitem que fem i eh, cal doncs, que des de les pròpies administracions locals emprenguem polítiques ambientals per intentar ajudar els ciutadans a que visquin en ciutats més saludables. És cert que els darrers anys la Comissió Europea, i concretament des de la Direcció General de Medi Ambient, ha fet una aposta per les ciutats, per fer que les ciutats Eh, es divinguin exemples de polítiques actives en, en pro del medi ambient i per això fa uns anys va decidir crear el Premi European Green Capital per reconèixer aquelles ciutats que treballaven de manera exemplar en els temes ambientals i d'aquesta doncs, manera que poguessin difondre els seus coneixements, les bones pràctiques i sobretot, el que he dit abans, servir d'exemple per a altres ciutats. Des del seu llançament l'any 2010 eh, hi ha hagut més de 100 ciutats que han presentat candidatura al Premi de Capital Verd Europea 30 han estat preseleccionades com a finalistes i 8 d'aquestes ciutats han guanyat el títol que ostenten durant un any. El primer guanyador de l'any 2010 va ser la ciutat d'Estocolm i després hi ha hagut Hamburg, Vitoria Gasteiz, Nantes, Copenhague, Bristol, Ljubljana i ja sent com, com els últims guanyadors. Avui tenim en aquesta taula tres dels guanyadors de les Greens Capitals i abans hem tingut algunes altres ciutats també que, que ens han mostrat els seus exemples. A més a més, per primera vegada l'any 2015 es va instaurar un reconeixement específic per a les ciutats de menys de 100.000 habitants i els primers guanyadors van ser la ciutat portuguesa de Torres Vedres i la ciutat de Mollet del Vallès, la ciutat que jo represento. I, eh, si em permeten, molt breument intentaré transmetre'ls quatre coses bàsiques sobre per què ens vam presentar el premi, què ha representat per nosaltres i alguns petits exemples de coses que hem fet que pensem que, que, que a algú li poden inspirar alguna cosa més. Després donarem part a cada, a pas a cada una de, de, de les presentacions dels de altres ponents de la taula i finalment farem una, una taula de debat en la qual esperem les seves intervencions i les seves preguntes sobre, sobre el, que, el que desitgin. Bé, doncs començaré la ponència sobre, sobre Mollet explicant-los que Mollet és una ciutat petita, compacta, de 52.000 habitants i que es troba molt a prop de Barcelona concretament a 20 quilòmetres, situada en el que seria el cinturó metropolità, a Mollet hi ha una característica que ens defineix i que ens marca, que és la meitat del territori és un territori urbà, ciutat compacta, i la meitat és una àrea natural protegida. És una àrea rural on als anys 60 hi havia previst desenvolupar una ciutat dormitori. El, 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 el que veuen al fons de les seves imatges, aquell espai agrari que, que s'allarga on acaba el teixit urbà, allà estava previst construir una gran ciutat dormitori per 100.000 habitants i eh, la història de sostenibilitat i resiliència de Mollet comença quan els pagesos i la gent de Mollet surten al carrer, col·loquen els seus tractors i paren les màquines que venien a enderrocar totes les masies que hi ha, venien a aixecar tot això per construir aquí una ciutat dormitori. En aquell moment comença la lluita de Mollet a favor de, de, dels temes ambientals i a partir d'aquí nosaltres una mica som hereus d'aquesta història. Per què ens presentem nosaltres el Premi Greenleaf? Perquè en un moment determinat, en què la Comissió Europea convoca aquest premi, avaluem quines són les categories que valora el jurat, aquests són uns premis que hi ha, hi ha uns, uns membres del jurat que avaluen en cada una de les categories, i ens adonem que sense, sense ser-ne del tot conscients portem molts anys treballant i fent coses en cada un dels àmbits en què, en, en, en què, en què es valora. Nosaltres, eh, de mica en mica, i sense, sense una gran planificació prèvia de dir anem a fer no sé què, veiem que tot i ser una ciutat petita, que tot i ser una, una ciutat amb recursos limitats, hem pogut fer un pla de mobilitat sostenible i segura, que després de 10 anys de treballs l'hem aconseguit aprovar, que ha sigut un pla participat, que ha sigut un pla en el qual han intervingut els ciutadans, que ha sigut un pla que ha tingut molta discussió, però que al final és un pla de consens en què es prima la mobilitat a peu, després la mobilitat en bicicleta i després el transport públic per sobre d'altres fons de, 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 de mobilitat. També, per, per circumstàncies com la crisi de l'aigua que hi va haver a la sequera del 2007, eh, iniciem l'any 2007 una gestió ambiental de l'aigua a partir de recuperació de gas de fred i a partir d'una telegestió de rec. Iniciem uns processos que ja no paren, ja segueixen endavant. En el tema d'àrees verdes i de biodiversitat, Mollet era una ciutat que no tenia jardins, és d'aquestes ciutats que han crescut al voltant de Barcelona, una ciutat molt compacta on de pràcticament no hi havia àrees verdes. I les primeres àrees es comencen a construir als anys 80 amb la sort que ja en aquell moment hi ha un equip a l'Ajuntament que podem començar a pensar en com farem aquests espais verds d'una manera sostenible, com farem aquests espais verds d'una manera més pensada i, i per tant doncs, tenim una llarga trajectòria en aquest àmbit. Una mica, per no extendre'm gaire, doncs els diria que amb gestió de residus doncs, també hem fet moltes coses. Amb gestió de l'energia vam començar més tard. La gestió energètica va començar ajudada per aquesta crisi, que és aquest cercle que hi ha a l'interior de l'arbre que marca eh, el, el símbol econòmic del 2009-2015. Realment sempre es diu que l'economia és un factor de sostenibilitat i en el nostre cas podríem dir que en alguns aspectes ha sigut determinant perquè els polítics apoyessin les polítiques de sostenibilitat. Quan han entès que sostenibilitat és també estalvi econòmic, han dit que siguem sostenibles nosaltres també. I una mica amb el que és gestió de, de l'ambient atmosfèric, amb realització de mapes de capacitat acústica i controls de qualitat de l'aire. Alguns exemples concrets i pinzellades de com enfoquem a Mollet la gestió dels espais verds, això que ens explicava no? en, en, en aquest aspecte, nosaltres intentem entendre, quan anem a fer un espai verd, que no fem un jardí d'una casa privada, sinó que el que intentem és entendre què està passant a la ciutat. Observem que a la ciutat, quan envelleix, quan, quan es deixa de fer determinats manteniments, a la ciutat apareixen unes escletxes. I en aquestes escletxes hi ha unes plantes que són capaces de créixer millor que les plantes que creixen als prats del voltant. A vegades estan més ofenoses i a vegades... Eh, fan unes floracions bastant espectaculars i són aquestes herbes que surten als llocs i dius, què, què està passant aquí? A partir d'intentar entendre quins són aquests processos ambientals, a partir d'observar-los, analitzar-los i d'entendre què és el que està passant, nosaltres intentem adaptar-los als nostres dissenys. Això en algunes parts, no a tots els jardins, evidentment. Els estic parlant d'una zona cèntrica, l'exemple és la Rambla aquesta, la Rambla de Pompeu Fabra, un espai central eh, que no s'aprofitava, un espai eh, de 800 metres de llarg per, per 6 d'ample, en el qual decidim en lloc, ens demanàvem fer un ajardinament i l'alcalde demanava moltes flors, demanava moltes coses d'aquestes, nosaltres prenem la decisió de dir, no, pavimentem-lo, tot ell, col·loquem-hi formigó, fem unes escletxes en aquest formigó i reproduïm o iniciem aquests processos ambientals que es donen de manera natural. Agafem aquestes plantes que són plantes colonitzadores, agafem aquestes plantes que sabem que viuen ben determinats espais de temps i aprofitem-nos de les avantatges que tenen les plantes al medi urbà, que són no tenen depredadors, són plantes que s'aprofiten que l'escalfor que, que recull aquest paviment li permet a les arrels desenvolupar-se abans. Normalment, a sota del paviment hi ha una capa drenant on l'aigua i l'aire la, pot, pot eh, despassar-se més fàcilment i seleccionem també algunes espècies i de les que ens aporten fauna beneficiosa. Tot això resulta d'un espai que des del 2009 fins ara és un espai molt senzill de mantenir i és un espai on el que és la gestió integral de plagues, és a dir, evitar l'ús de plaguicides, evitar l'ús d'herbicides de qualsevol tipus, aquí fa molt temps que ho estem fent. Per tant, tot això ajuda a desenvolupar i tirar endavant una ciutat més saludable. També en relació als elements naturals, al patrimoni natural que tenim. Uh, això són exemples de com tractaríem, per exemple, el que és la pell de la ciutat, el límit de l'espai construït, on comença uh, l'espai que en diríem natural, de quina manera si nosaltres volem portar la natura fins a la porta del ciutadà, que el ciutadà surti de casa allà ja i estigui ficat al mig de la natura, que no hagi de travessar aquests, aquestes parts del darrere, no? aquests patis de darrere on s'acumulen sempre residus, deixalles, horts il·legals i tal, com ho fem això? Doncs de dues maneres. Primer, reconeixent en aquests espais exteriors normalment quins són els elements patrimonials importants que hi ha. A l'exemple de dalt hi ha, hi ha un arbre que era un roure que estava al mig d'uns camps, estava en un solar on sabíem que s'havia de construir un futur hospital comarcal, un edifici molt potent. I nosaltres el que fem és protegir aquest roure, igual com molts altres arbres més, a través del planejament, i condicionem la construcció de l'hospital, fins i tot la forma que acaba agafant aquest edifici, a aquest roure preexistent. Durant l'obra tot l'arbre està protegit, hi ha una sèrie de normes que, que impliquen a la constructora, i tot això ens porta molts problemes amb la gent de l'hospital, perquè els encareix l'obra, perquè els hi posem impediments i tal, però quan s'acaba l'obra, ells mateixos reconeixen el valor d'aquest arbre, i quan fan el logo de l'hospital, quan, quan, quan construeixen el símbol, mireu la predominància que agafa aquest element. No? I, a més a més, hi ha dues associacions més en aquest, en relacionades amb aquest hospital, com és una associació de donants de sang i una altra relacionada amb la medicina, que han agafat com a, com a símbol el, el, el roure. Així mateix, aprofito aquest exemple per explicar com és la relació d'aquest final de l'espai urbà amb la banda de fora. Nosaltres aquí hem construït un parc, un parc que encara no és gallecs, que és un parc urbà, que és un parc eh, que simplement adoptem les tècniques pròpies de l'agricultura i intentem reproduir aquests mosaics que són tan rics en biodiversitat, de prats, cultius, arbres i boscos, per donar continuïtat a l'espai urbà enfront a l'espai natural. És a dir, no podem portar dintre la ciutat un bosc madur i construir just al límit de la ciutat, però sí que podem, a través de les tècniques de l'agricultura, permetre que els ciutadans surtin des de la pròpia agricultura cap a l'entorn urbà. Altres exemples d'altres àmbits, per exemple, en temes de mobilitat, dèiem que apostàvem per una mobilitat a peu i nosaltres tenim, de, tenim problemes de capacitat inversora. No som un ajuntament que tinguem molts diners, però això no ens, no ens té per què tenir parat. Si el nostre pla de mobilitat defineix que hi ha diversos carrers al centre urbà que han de ser carrers de vianants, busquem maneres de fer-ho. I aquestes maneres de fer-ho a vegades passen per comprar unes quantes jardineres, comprar uns bancs i aprofitar la setmana de mobilitat, mobilitat sostenible que celebrem cada any per involucrar els veïns, dir que anem a fer unes proves pilot, que duren durant un mes, que durant aquest mes busquem les escoles, busquem els agents del costat, associacions de veïns, busquem els casals d'avis, intentem involucrar-los amb tots i us puc dir que dels cinc carrers que hem fet fins ara, cap d'ells ha tornat enrere. Tots ells estan a l'espera que algun dia hi hagi suficient capacitat com per fer una urbanització definitiva, però són carrers que han quedat com a carrers de vianants al centre de la ciutat. Una mica el mateix en el camp energètic. La reducció d'emissions, la gestió energètica eficient és un primer pas, però l'objectiu final i el que estem treballant ara és per desenvolupar un pla energètic d'autosuficiència energètica. Hem començat a treballar amb calderes de biomassa per intentar el cercle de l'economia i hem començat a treballar amb temes d'energia fotovoltaica ja injectant-la directament en determinats edificis eh, d'ús públic. Hi ha moltes més coses amb, amb aquests temes, però no em voldria allargar. Finalment, dir-los una cosa. Per més que a l'Ajuntament vulguem tirar endavant i implementar polítiques en cada un d'aquests camps, nosaltres no som prou potents com per fer-les en contra del de que opinen els ciutadans. Si els ciutadans no estan amb nosaltres i si, si no els convencem, no aconseguirem fer res. Els avanços i el, les claus de l'èxit són que els ciutadans s'involucren amb nosaltres. Per això doncs, donem la màxima prioritat a celebrar tot tipus de festes, activitats, la setmana de l'energia sostenible, la setmana de prevenció de residus, la festa de l'arbre on cada any es planten o 4, ai, perdó, 300 o 400 arbres, eh, el projecte 50-50 d'estalvi energètic a les escoles, és a dir, el que els deia, la implicació dels ciutadans és, és bàsica per nosaltres per intentar aconseguir implementar aquestes polítiques amb èxit. I per acabar, dir-los que si alguna cosa hem après d'aquest premi que ens han donat és que teníem molta feina feta i aquesta feina l'havíem pogut fer perquè feia molt temps que anàvem fent petits passos tots en la mateixa direcció. És a dir, hem aconseguit formar un equip de treball que des de tots els àmbits, Mollet Medi Ambient és qui aglutina tots els serveis municipals, és un, és un departament transversal on tots els serveis municipals es gestionen des, de, des del servei de Medi Ambient. doncs aquests petits passos que hem anat fent són els que ens han permès fer totes aquestes coses quasi bé sense donar-nos en compte.